Hola, benvinguts a la primera part de la llista dels 80 verbs irregulars. En aquesta llista, en aquest primer vídeo, ens trobarem els primers 20 verbs irregulars. Us donaré la pronunciació, us donaré la traducció i, si és necessari, algun exemple per clarificar una mica el significat o com s'utilitza aquell verb. Comencem. Awake. A veure, un moment que surti. Ara. Molt bé. Awake, awoke. Despertar-se. Compte, despertar-se. No despertar, sinó despertar-se. Algú es desperta. No que tu despertis alguna altra persona. Be. Was. Where. La traducció és ser o estar. Recordeu que was s'utilitza quan el subjecte és I, he, she, it. I was, he was, she was, it was. But remember that we use were with the rest of subjects. You were, we were, they were. Become. Became. Arribar a ser. Convertir-se. For example, present... excuse me. Candidate Obama became the president of the United States. El candidat Obama es va convertir en el president dels Estats Units. Fixeu-vos que en l'exemple us ho donava malament, perquè ja us deia, el president Obama es va convertir en el president Obama, cosa que no. Bé, en fi, un altre. Begin, began, començar. Begin, began, començar. Ja veureu que hi ha molts que tenen aquest patró. Una I i en el passat és una A. Sing, sang, cantar. Swim, swam, nedar. Bet, bet. Aquest és el primer dels verbs que no canvien en absolut. La primera columna, la del present, l'infinitiu, la forma base, és exactament igual que la segona columna, la del passat. Bet significa apostar. For example, I bet $100. Vaig apostar $100. Tot i que també podria ser jo aposto $100. Perquè, com us he dit, no hi ha diferència entre el present i el passat. Com sabrem què és passat? Hi haurà alguna pista a la frase que ens ho farà pensar, segur. Bleed, bled, sagnar. For example, the wound bled abundantly. La ferida sagnava abundantment. Break, broke, trencar. Someone broke the window. Algú va trencar la finestra. Bring, brought, portar. They brought some cakes. Van portar uns pastissos. Compte, la pronunciació de brought és només amb quatre sons. B, R, O, T, brought. Res de brought o brought. No hi ha ni una U, ni cap so estrany gutural o... No, res, quatre sons. Una B, una R, una O una mica llarga i una T. I res més. Build, built, construir. Molt fàcil. Hi ha uns quants també que acaben en D i que després en el passat tenen una T. Burn, burnt, cremar. Compte, és possible que en anglès americà, sobretot en anglès americà, trobeu que el passat de burn no és burnt, sinó burned, acabat en ED. Hi ha algú que el fa regular i hi ha algú que el fa acabat en T. Jo prefereixo acabat en T. I en els exàmens us el preguntaré acabat en T. Buy. Bought. Comprar. We bought some rice. Vam comprar arròs. També. Bought. Tres sons. La B, la O, una mica llarga, i la T. Bought. Re de bought o bought. Catch. Caught. Mateixa història. Tres sons. C, O, T, caught. Atrapar. He caught the ball. Va atrapar la pilota. Choose. Chose. He chose blue. Va escollir el blau. Come. Came. Venir. They came by car. Van venir en cotxe.
cost. Cost. No canvia. It cost lots of money. Va costar moltíssims diners. It cost lots of money. Com podem saber que és va costar molts diners i no costa molts diners? Com hem dit, cost i cost són el mateix en present i en passat. Sí, però recordem que si el subjecte és it i la frase és en present, li haig de posar una S. Si vull fer-la en present, haig de dir it costs lots of money. Però la frase que us he dit és it cost lots of money. Si m'he deixat la S, només vol dir una cosa, que és un passat. Cut. Cut. No canvia. Tallar. He cut the apple. Va tallar la poma. Deal. Dealt. Tractar. O fer un tracte. Do. Did. Fer. For example, she did her homework. Va fer els deures. Draw. Drew. Dibuixar. I molts altres significats, però sobretot dibuixar. Fixeu-vos en la pronunciació. Drew. Drew. Totes les es, w, són una u. Drew. No és ni driu ni dreu. Drew. Tres sons. D, r, u. Drew. Va dibuixar. Dream. Dreamt. Dream, dreamt, somiar. Compte, igual que el burn, hi ha gent que diu dream, dreamed, acabat en ed, com si fos un verb totalment regular. Un altre cop, tot això és una tendència, és una cosa que potser trobarem més en anglès americà. En anglès britànic, dreamt. En l'examen, dreamt. I fins aquí la primera part de verbs irregulars. Recordeu que no hi ha cap norma per saber quina és la forma del passat dels verbs irregulars. Sí que és veritat que quan els agafes tots junts, els 80, més o menys els pots agrupar. Com us he dit, n'hi ha uns que no canvien, n'hi ha uns altres que tenen una i i que en el passat és una a, hi ha tot el grup aquest del teach, taught, catch, caught, buy, bought, etc., que tots acaben en ocht, aquest, o aucht, alguns amb A, alguns amb O. Sí, hi ha uns quants grups, però vaja, aquí qui ha de fer la feina és la memòria i, si no, la pràctica. O sigui que fins aviat i ja sabeu.